dia anem casa nova jo pel carrer i és la idea de recordar en un playback una vegada els joves d'aquella època que van fer a la plaça Eurovisió. Entonces, la idea la traslladem també a Ximo i a Joan, us pareix perfecte. I anem a fer-ho. I així va ser. La idea va ser això, anem a fer-ho. Jo crec que ningú des que vam començar allò mos imaginàvem que arribaríem a fer 10 anys, que complim enguany. La paliza de Jordi mos va dir «Tenim que fer playbacks, tenim que fer playbacks, tenim que fer playbacks» i van eixir els playbacks de falles. Però d'aquella anècdota que pensaria que seria aquell any i poc més, ja veus, portem 10 edicions. En una cotxera de 5 metres, ensaiant tots allí, que no eren més de 15 o 20 persones, i ens va agarrar un dia d'agarrar molta risa, no sé què va passar, que Jordi va caure o algo, o sea, lo típic, ja va fer la gràcia, i com sempre, tots per terra. La veritat és que m'ho passava molt bé. I realment va ser el playback que més preparació va tindre tot, tant en muntatge com ensaiant, perquè va ser l'únic playback que hem ensaiat de tots aquests 10 anys. Però sobretot jo sempre paper serios. A mi això de travestir-se o eixir en cançoncillos, no. Jo soc una persona molt sèria, ja veieu així en el sofaner de casa responsable, per eixir fent gilipollades d'eixes en els playbacks. Ho muntaven sabent que segurament a la gent li agradaria. El primer va ser un recopilatori, un recordatori del que van fer els veteranos de la falla i sabien que no agradar-los, però després el que van fer de broma, això no m'ho havien pensat mai. De repent, un dia veure el casal ple, això donava gust de veure que tindre tot el casal ple i saber que era per una cosa que estàvem fent i bueno, que d'alguna manera estem fent bé. I la veritat que acabar el playback i veure gent plorar, per nosaltres va ser una alegria perquè realment van dir el que acabem de fer ha sigut un recordatori per a la gent i per lo menos han vist a la gent emocionar. Van convertir aquesta nit en referent de les falles de tavernes perquè venia gent de la falla a post, o sigui, venia gent d'altres falles a posto a veure els playbacks de la falla Cambro, era com que es parlava dels playbacks de la falla Cambro tots els anys. Una manera diferent de poder expressar idees, de poder expressar coses a dir, opinions, a partir de l'humor, encara que siga l'humor entès com el que tenim o el que entenem al petit grup que fem els playbacks de la falla Cambro, pel qual molta gent ha passat allí. Fent un humor que pensaven que era un humor molt pròxim a la gent, un humor en el que la gent se sentia identificar, perquè parlaven de gent de la falla o de gent del poble i de coses molt quotidianes. Ja ho ha dit, per exemple, Toni al principi de l'Alqueria Blanca, l'any que van fer l'Alqueria Blanca, deia que era com una forma de veure l'Alqueria Blanca entesa per la falla Cambro. Un mal de cap d'un dia de falles, perquè tenies que buscar-te tot tu i segurament l'últim dia ningú tenia tot. Si fes el pallasso, te ries i quan baixaves i el dient com vaig estar, com un ris, això prenava i dius, pues mira, paga la pena tot l'agòbio que tinc aquest dia. I va suposar també una manera de tindre més faena, no? Perquè la veritat és que els playbacks que fem nosaltres, tal com els fem, donen molt de faena, però bueno, es fa gust i amb ganes de que la gent s'ho passi bé. Era una manera d'animar a la falla, d'animar a la gent, i crec que ho van aconseguir, la gent ho esperava i tenia aquestes ànsies de veure el moment divertit del playback on es burlàvem o fem sàtira dels moments divertits de l'any, d'anècdotes de reunions, de personatges de la falla. La repercussió que ha tingut els playbacks de falles, en principi, clar, no me l'esperava, simplement pensàvem, suposo que en la majoria pensaven que seria una cosa de la falla, algo que es faria per la nit, un dia de falles i res més, i riuríem un rato si tot eixia bé i ja està. La primera que vam fer la crec, que com sempre acabàvem en Duhast i xan, i res, sabem que sentint a la gent que està parant-se-ho bé i pegant cabotades un moment donat, notava que la peluca se n'anava i vaig dir, pues allà va, i vaig a començar a pegar cabotades més fort i la peluca va anar per l'aire. L'any que vam eixir dels Pecos. I els Pecos no estaven. Joan i jo eixim per acá fora. I la cançó de Pimpinela, i tornem a entrar per acá dins. Ximo va eixir allí a l'escenari amb la guitarreta, canvia-la,
però evidentment no es podia canviar perquè nosaltres fem tot el muntatge seguit. I així ara tornem a eixir una altra volta, i és una altra cançó i tornem a entrar paquetells, i tot era entrar a eixir la gent riguent-se. Em quedé amb el meu primer any, que vaig eixir als playbacks, que va ser de rebot. Jo estava quasi aplegat a la falla de feia poquet, i bé, la meva nòvia tenia que eixir d'Anna Torroja, i ella es va negar, es va tancar en banda, que li donava vergonya. Jo encara no sé ben bé tampoc, bueno, potser si ho penses una miqueta sí que ho saps, però no sé encara ben bé per què vaig dir que sí, que jo eixiria, i res, i fet un manojo de nervis, pues vaig eixir i res, vam fer el ridícul prou, però bueno, des d'ahir que m'ho vam passar bé i cada any amb ganes d'eixir i de fer-ho millor per la gent i disfrutar tots. Des d'un simple playback que posem playout a després fer un tipus teatret o tipus l'Alqueria Blanca o coses així, no? Després a intentar gravar la mítica escena que van gravar el Chocho i Esparza de la novel·la, si no me'n recordo, de Pasión de Gavilanes o alguna cosa així, no? I a part, la típica escena que estem llegint el playback i en seguida Casanova mos diu a Ximo i a mi ixiu que teniu que ja van los pecos, ixiu que van los pecos. Jo, la veritat, i això ho confesso sí i ho confesso en sí, l'única cançó que ha eixit i m'ha sabut realment va ser la primera, el primer any, la de José Vélez, que vaig tindre José Vélez per donar i vendre.